I mentrestant torna a la normalitat la terminal 1 de l'aeroport de Frankfurt, un dels més grans d'Europa, després que avui matí la policia l'ha haguda d'evacuar durant 2 hores. La causa? Un error al control de seguretat. Una família duia una crema que ha fet sonar l'alarma de combustible, però l'agent de seguretat ha deixat passar els passatgers sense fer la revisió posterior. En veure l'error, la policia ha decidit evacuar preventivament una part de la terminal i interrogar la família. A causa d'aquest ensurt s'han produït molts de retards i també cancel·lacions als vols.